Entre mentida la cara. Una glopa al sud de Llima, Miquel. Al sud de Llima. No li pegues molt, que si no... Està més ruïn que la mare que ho ha parit. Oh! En la tarde, en passejant cap al poble i la dona boca tancada. My name is... My name is... My name is... Ja està tot. My name is... My name is... sí, My name is... My name is... Bueno, y el disque. Ah, pensé que això és el Fesió, que jo no sé si ho havia dit abans. Sitio. Sitio. A sitio. Ah, a es sitio. verdad. A sitio. A sitio. A sitio. A sitio es muy raro. A No sitio, llevan a sitio. esta gente. Senyor, estem en la piscina del Sessió. Tinc que ser al meu costat. A l'home més gent no a la puta piscina. Està xuclant, mireu-lo. Està xuclant la tovallola. Està xuclant la puta tovallola. Vos vaig a ensenyar com se fa d'una persona normal a una persona de poble. Això sí no és fàcil. Això és buscar normal. I ara va a ser buscar de poble. Agafem esta canyeta, la fiques ahí i ja és el llaure buscar. Per buscar de poble. Això sí no és fàcil. Vale. Sale de mí una agüita amarilla, cálida y tibia. No tinc set de vida, no de fama. No vull que un error siga un problema, però vull a classe del drama. L'autocompassió és una condena. No tinc set de vida, no de fama. No vull ni la reixa ni la pena. Eso es como una visita al oculista. ¿Cómo es mejor? ¿Así o así? ¿O así? ¿O así? Retírate del mundo del humor. O en una casalleta de mundo, es mejor. También. Gambu en jet. Gambu en jet. Gambu en jet. Gambu en jet. Yo. Gambu en jet. Gambu en jet. Gambu en jet. Yo. Gambu en jet. Gambu. Això és, agafes un sobao, una sandia, cuides la sandia, li fiques gambu en llet, no és broma. Agafes una sandia, la buides, li fiques ron, li fiques el suquet de la sandia castret, li fiques cola. Y ahora va de máster de que la idea ha sido suya. I suques un sobao. Ho ha fet Sergi, aquell d'allà, que és el més borratxo de tot. En la nostra continua locura hem ficat ahí el ron, la cola, la sandia
sandía y salchicha para pescar y menchárselas. L'artic no tant! L'artic, està aquí! És que l'estic... Está grabado. Ja està, ja pescat. Rápido, estem a 2 segons d'entrar dins. Vale, estem dins. Y algo, y poquito que se deje algo. Todo el mundo borracho ya. Estem dins. Poca gent me toca i sí que me toca. ¡Hombre! ¡Hombre! Bien, anem a ver Pau. Me toca la polla y me fa tiki-taka, tiki-taka. Joder, yo creo que le gusta, Anem a per Pau, però ja. ¡Míralo! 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 ¡Que cego vas! ¡Míralo! Un poquet, només un poquet. Desde la tenda fins aquí. No va cego ni res. S'ha acabat la tonteria. Hem trobat el senyor Pau Collado. Vull trobar-te sota un mar de barrets, enmig d'un carrer encès, de flames i d'espurnes. Vull pensar les nostres feres dels carrers, encén la consciència i els somnis de la gent. Gambo en jet, gambo en jet, gambo en jet. Jo campo en llet, campo.